Què tal estan? Benvinguts un dia més al programa de l'entrevista. Avui volem veure quina és la radiografia de la sanitat en la comarca de la Safor, concretament en el Departament de Salut. Ja sabem que abarca no només la comarca, sinó també 13 localitats i municipis de la Vall d'Albaida. I què millor manera de fer-ho que en Rosa Andrés, gerent del Departament de Salut de Gandia. Bon dia, benvinguda. Bon dia, gràcies per la invitació. Primer que res, voldria començar, fa vostè uns mesos que està com a nova gerent del Departament de Salut, formava ja part de l'equip directiu de Joaquim Miñana, o sigui que el relleu és relleu en el càrrec, però és una continuïtat d'un equip. Quin balanç fa d'aixòs mesos al capdavant? Pues efectivament, com tu dius, és una continuïtat perquè jo m'incorporo a la gerència arrel de la jubilació de Ximo Miñana, en qui ja formava equip. Afortunadament m'acompanya una bona part d'aquest equip, que és fabulós, Tomàs Miñana, Tomàs Fuster a la direcció de l'hospital, a la direcció mèdica, Jesús Ribes a la direcció d'infermeria, junta Anna Palau, s'incorpora nova la doctora Amparo Melchor, que s'incorpora a la direcció mèdica d'atenció primària, però és una gran coneixedora, per tant, està aportant molt a l'equip, i Cristina Altur, en qui jo ja havia compartit en la direcció d'infermeria. Per tant, el balanç pues, seria de continuïtat en les principals línies de treball, continuïtat en una bona part de l'equip i bueno, pues, sembla que hem sobreviscut a l'estiu, que no semblava fàcil. Sí. Són poques mesos encara, entonces pues, tenim algunes qüestions, estem intentant impulsar noves coses, que també ha coincidit la jubilació de Ximo Miñana pràcticament en el final de ja de la pandèmia, diguem, i estem ja pues, intentant passar pàgina i entrar en la nova normalitat en tots els aspectes. Ara parlarem d'aquesta pandèmia, que encara té moltes coses a dir, i després parlarem del futur que ens espera. Comencem primer per la pandèmia. Quina és la situació actual de la Covid en el Departament de Salut? Bueno, pues la Covid en el Departament de Salut, com en la resta de la comunitat i de l'Estat, la Covid està així encara, és a dir, el virus no se n'ha anat, està així, però és evident que la malaltia greu, gràcies a les vacunes, pues ja és molt, molt inferior. A data d'avui, per lo que en comunicaven de l'hospital, hi ha 3 persones ingressades en planta i 2 persones en UCI. Són malalts, ojalà volem tendir a zero, en aquest moment encara no és possible, però diguem que la malaltia greu està molt, molt controlada. Referent al tema de la Covid, com sabeu, avui comença la quarta dosis de vacunes, seria realment la segona dosis de record per a les persones majors que viuen en residències. Comença avui dia 26, així en aquest departament anem a vacunar avui ja la Maria Immaculada, la residència Maria Immaculada, i el Rebollet en Oliva, i a lo llarg de la setmana anem a continuar per totes les demés. A continuació anirà el personal sanitari i les persones majors de 80 anys que no viuen en residències. Entenc que es seguirà la mateixa pauta que en l'altra ocasió, que en la primera dosi de record, que era primer este grup de persones més vulnerables o els personals sanitaris que estan sempre al front de tot, i després ja serà fora d'aixestament de major edat a menys edat, també persones gent més jove. Sí, en principi esta segona dosi de record va posar-se de moment a partir de 60 anys, però com sabeu en aquestes coses en uns poques mesos canvien les recomanacions, canvien les indicacions, però en principi està previst per majors de 60 anys. És de veres que hi ha gent jove que, degut a una de les últimes onades que va haver, la que va coincidir en finals de 2021, primers de 2022, hi ha persones d'edats més joves, com dic, que es corresponia la dosis de record. A l'infectar-se i posar-se en marxa el nou protocol, que en aquest cas recomanava esperar-se 5 mesos per a rebre la dosis de record després de la infecció, moltes d'aquestes persones van quedar pendents. I en el mes de maig, juny, vam fer una recaptació per a intentar que es posaren aquesta dosis de record, però bueno, queden algunes persones pendents. És un... Diga. No, el que anava a dir és que tots els centres de salut tenen habilitades unes franges horàries per anar donant cita a aquestes persones que tinguin pendent encara aquella tercera dosis, que poden
consultar o bé a les xarxes o bé... Sí, en qualsevol moment tots els centres de salut tenen disponibilitat perquè aquelles persones que no se la van posar en el seu moment puguen anar i posar-se-la sense... I en molts casos sense cita prèvia, simplement en l'horari indicat en cada centre de salut. És convenient que criden perquè així agrupen, es diuen quin és l'horari i agrupen a les persones que van a posar-se la vacuna. És a dir, és convenient, però tenen unes franges horàries que les publiquem normalment totes les setmanes en les xarxes i que poden acudir. Parlant de aquesta gent, no sé si és una percepció meua o també la tenen els professionals sanitaris, també la tenen el Departament de Salut, la gent, aquesta primera dosi de record, n'hi ha molta gent que no ha acudit a posar-se-la perquè la primera i la segona tal vegada no obligatòria perquè no s'ha obligat a ningú en cap moment, però com que l'ha deixat més de banda i no ha sigut tanta la gent que ha acudit a posar-se aquesta dosi de record. Bueno, no n'hi ha la mateixa cobertura que en la primera i segona dosis, efectivament, però no és un percentatge tan gran. És a dir, com dic, molta gent li va coincidir en una infecció i, per tant, s'ha esperat uns mesos més i ja s'ha, diguem que s'ha desperdigat una miqueta. La cobertura de la dosis de record és un poc més baixa, però no és un tema preocupant, diguem. No, n'hi ha que preocupar-se, però sempre... La nostra idea seria, o el nostre interès és que la gent complete la pauta vacunal. També tinguem en compte que el que és la malaltia greu s'ha perdut un poc l'aport perquè verdaderament s'ha reduït moltíssim. S'ha reduït moltíssim gràcies a aquestes vacunes. Gràcies a la vacuna, efectivament. Però això que al final també hi ha que tindre en compte que si s'ha reduït... És gràcies a això i no tenim que deixar de costat aquesta ferramenta que tenim ahir. Sí, perquè precisament dia vostè al principi de l'entrevista que el virus segueix estant ahir, la gent pareix que li s'ha oblidat un poc pel fet que simplement mirant, com ha dit ara, les xifres de 3 persones ingressades en planta 2 en la UCI quan hem tingut moltíssimes més, la gent pareix que li s'ha oblidat i no segueix aquestes... No, les mesures, ja no dic la mascareta que ara parlarem d'aquesta qüestió, però potser les mesures és de llevar-nos les mans, del gel, tot això és com que ho hem deixat a banda. Bueno, del tot no, però evidentment s'ha perdut una miqueta la perspectiva. Psicològicament tampoc podíem viure en el temor en el que vivíem i la situació clínica és que no és la mateixa i epidemiològica, però... no és recomanable oblidar-nos del tot perquè el virus està ahí, però efectivament s'ha perdut la por. Aquest estiu hem vist en les festes de molts pobles que feia molts anys o 2 anys que no se feien festes. Jo pensava que era difícil tornar a veure aglomeracions de persones i, sin embargo, hem viscut en les festes de tots els pobles que la gent ha tornat a la normalitat com si... Tenien tantes ganes que tenia com viure en aquesta situació. Bueno, al final tenen també que acostumar-nos una miqueta perquè quan no serà aquest virus, potser ens apareix un altre. Hem vingut també lo de la viruela del mono. No sé fins a quin punt ens ha afectat en aquesta zona, però sí que és cert que hem d'aprendre a conviure en aquests microorganismes que van apareguent i que van afectant-nos d'una o altra manera. Comenta jo el de les mesures, la mascareta. La gent, entenem que es gasten espais sanitaris, però la gent ja no la gasta per ahir. El tema del transport públic, la mascareta en el transport públic, s'ha obert un debat perquè la gent considera que hauria de llevar-se, uns estan a favor, altres en contra. Com ho vegueu, els professionals sanitaris? Doncs jo personalment me la posaria en el transport públic. Vull dir que jo crec que en aquells llocs on no hi ha ventilació i on hi ha molta gent agrupada durant un rato llarg, doncs encara és convenient. És de veres que està el debat obert perquè hi ha molts altres llocs on ja deixa de posar-se i pareix que perd un poc l'efectivitat. En uns llocs sí, en altres no. Jo crec que encara, sobretot en aquests mesos que venen ara, tinguem en compte que no només està la Covid, està la grip, que vindrà d'aquí uns mesos, i n'hi ha altres viriàcies o altres infeccions que es transmeteixen per via respiratòria, i la mascareta ajuda a previndre o a minimitzar l'impacte no només de la Covid, sinó també d'aquestes altres. Per tant, en els centres sanitaris jo crec que és molt oportú que això es mantinga durant molt de temps. Imagina't en la sala d'espera persones que potser ja no tenen una salut molt forta, diguem, i que en plenes epidèmies de grip, sols el fet d'estar en la sala d'espera, n'hi havia 3 malalts de grip i potser els 2 dies tots els que havien coincidit en la sala d'espera tenien la infecció. Per tant, és molt útil seguir mantenint-ho en els espais
en els espais sanitaris, i serà obligatori la mascareta quirúrgica o la FFP2. Sí, perquè abans tots portàvem una, les dones una mascareta en el bols, els homes en la butxaca, tots la portàvem i anàvem puestos sabent que me la tenien que posar, però ara a lo millor es pilla que arribem a l'hospital, que arribem a un centre de salut, a una farmàcia, i no la portem, i no ens en recordem que hem d'entrar allí, no? És de veres, pues, per això, cal recordar-ho en alguns casos, pues, si no estàs s'adonar des del centre sanitari. Però bueno, hem de tindre en compte que si anem a entrar anar a un lloc, a un centre sanitari, pues recordar a la població la conveniència d'encara tindre una reserva en el bolso o en les butxaques per a fer ús d'ella. És així, és perquè el virus continua estant ahí. Sí. Com es presenta l'hivern entre el virus i la grip? Bueno, pues es presenta que lo que vinga acabarem, no? Els darrers anys l'epidèmia de grip s'ha retardat una miqueta més, perquè gener, febrer, estos anys de darrere no ha sigut menys important, diguem, segurament per el tema de la mascareta, i bueno, pues estem, no tenim encara datos epidemiològics, estem ahí esperant a veure què passa en altres llocs del món per a poder fer una estimació, però ara encara és pronte. I a nivell assistencial, pues, intentarem estar ahí per a donar l'assistència que calga. Només comença el tema de la... tinguem disponibilitat de vacunes de la grip, pues, començarem a posar aquestes dosis, començant per la gent més major, per a que estiguin previnguts quan vingui l'epidèmia. I bueno, pues, tenim la maquinària, diguem, en marxa. Està preparat, perquè si no curarà també, en principi, la vacuna de la grip a aquestes persones que ho necessiten, en companyia de la segona dosi de record, com s'ha fet en l'altra ocasió. Exactament. Sí. Com poden distingir? Perquè a vegades la gent es pregunta, igual que ell pensa, potser, que el que té Covid no és un simple constipat, té grip, o al revés. Com sabem distingir, com expliquem a la gent que sàpiga distingir en què? El que pot ser els primers símptomes de Covid o de grip? Bueno, és molt difícil, eh? Clínicament això és molt difícil, perquè hi ha símptomes que es solapen. Pot haver una lleu, una calentura, a lo millor no molt alta, un malestar general, símptomes respiratoris, és molt paregut. Entonces, en un principi, en els dos casos i en població més o menys sana, l'únic tractament és el simptomàtic, d'aquell símptoma que presenten. I en els dos casos és molt útil intentar separar-se o aïllar-se de les persones, almenys mitjançant la mascareta. Vull dir, n'hi ha tècniques de laboratori que sí que distingueixen un virus o altre, però d'entrar, pues, als inicis és difícil. És difícil, però n'hi ha que protegir-se de qualsevol virus. De les dues. En aquesta dificultat per a distingir-ho, no sé si ara aquest nou test que han posat en el mercat, o bueno, encara està un poc en pràctic, que ajuda a distingir, serà factible, o no sé si això és només qüestió de que un laboratori més especialitat pugui saber si tens Covid o grip, no un simple test que veiem que és un aparatet xicotet molt... Bueno, la pandèmia de la Covid ens ha demostrat que és possible, clar que és possible tot, i a més passa a velocitat molt ràpida. Quan vam començar així en el tema de la Covid, en l'hospital de Gandia no es feien PCRs, es derivaven, perquè era una prova que es feia molt de tard en tard, l'hospital de referència era l'hospital clínic i es derivaven. Han passat en mesos de fer PCRs, per supost, en l'hospital, i a més fer-ne en quantitat, a que la gent pugui anar a la farmàcia i comprar-se un test i fer-se-ho en casa sense ninguna dificultat. Vull dir que sí, que és molt probable que això avance a una velocitat que puguem fer-nos ja alguns diagnòstics. Sí, perquè ha sigut molt pràctic anar a la farmàcia, comprar-lo i fer-te'l en casa, per saber si hi hem d'eixir o hem de tindre contacte o no. Ho hem d'anar amb més cuidado, efectivament, a l'hora d'estar en contacte amb persones. Sí, ens ha donat moltes facilitats en aquesta qüestió, sobretot en l'època més forta del virus. Deixa de banda la pandèmia, perquè està ahí, però algun dia tindrem que deixar de parlar del Covid. Sí. Ens entra en qüestions més amables o més positives. Parla de xifres de llista d'espera d'intervenció quirúrgica. Evidentment, l'Hospital de Gandia, si vaig a xifres de juliol, l'Hospital La Mitja, en la Comunitat Valenciana, de demora era de 98 dies. Gandia està a la meitat, estava en 55 dies. Sé que està entre els millors, que no són bones, perquè sé que els agradaria estar molt més baixet, però sí que està fent-se un esforç molt gran per a reduir tota aquesta llista d'espera, i les condicions són bones. Bueno, pues este, no sé si dir projecte, perquè una de les quimeres que tenim és intentar treballar per a reduir les demores en llista d'espera quirúrgica, en consultes externes de l'hospital i també, pues, millorar-la en atenció primària.
són conscients que n'hi ha una gran demanda. A més, el tema de la pandèmia ha fet que algunes coses es retrasaren, però bueno, estem posant empenyo, no sé si la cosa eixirà o com eixirà, però estem posant empenyo per intentar anar acurtant aquestes demores i que tant les intervencions quirúrgiques com les consultes externes pues, acurten aquests temps de demora que hi ha a estar. Crec que és el principal objectiu que ens hem marcat en l'equip que estem actualment, intentar... Que millore molt, perquè és per una part... Moltes de les queixes a sanitat sempre van per ahir, però bueno, és de veres que estem entre els millors, però mai s'està bé i les condicions són bones, però que és un objectiu clau, com comentava. Tenim que millorar, tant en la llista d'espera quirúrgica com en les interconsultes, les consultes d'atenció d'atenció especialitzada i de primària. Pues en ello és, seguim treballant, que diríem. No sé si també té part de culpa de totes aquestes llistes d'espera, no un centre en el Departament de Salut, sinó a nivell general, la falta, a lo millor, de professionals sanitaris per a intentar reduir tot això. Bueno, pues mira, vivim una situació que és veritat, falten professionals sanitaris, sobretot personal facultatiu, en determinats punts de l'any també personal d'infermeria. És de veres que en els últims mesos ha hagut un increment estructural d'estos professionals, tant en l'hospital com en atenció primària, però hi ha una cosa que l'han de veure un poc en un context més ampli, com és la Comunitat Valenciana o com és tot l'estat espanyol. Si nosaltres pensem un alumne que este any, este curs 2022-2023, entra en primer de la facultat de Medicina, de qualsevol facultat de Medicina, estarà a punt per a treballar com a especialista en l'àmbit hospitalari o en atenció primària en l'any 2034. Mos assusta, no? Pues, sí. Que així probablement ha hagut una planificació que no ha sigut l'òptima, però fa 12, 15 o més anys per a poder tindre suficients places que feren que el relleu generacional de la gent que està jubilant-se pues fora complet i ho pogueren fer en comoditat, diguem. Però, a més, hi ha un altre factor, i és que la població viu més anys, envellix més. Per tant, si antes una persona de mitja, una persona moria als 82 anys, els 82 anys havien acabat de seguir-se totes les seues patologies. I és que si ara es mor als 92, doncs estem 10 anys més que hem de seguir, de donar-li atenció i hem de seguir totes les patologies que aquesta persona té. Entonces, sumen estos dos factors, és a dir, fa falta més professionals perquè la gent dura més i, a més, doncs, probablement molts anys enrere doncs no s'ha fet la planificació que calia per atendre. Entonces, no és un problema d'este departament, ni siquiera d'esta comunitat autònoma, és un problema general, però pues, bueno, fa que alguns departaments que a lo millor no estem tan props de les capitals i tal, pues, tinguem un poc més de dificultat en afiançar aquests professionals. Però bueno, també estem treballant en el sí, tema. Sí, són molts factors és que s'ajunten ahir. Com dia, pensar en el 2034 és algo que ens queda tan lluny que no... Vale, però estos alumnes que avui comencen, o que este mes estan començant en primer de Medicina, estaran disponibles en aquesta fecha. És a dir, que és algo a molt llarg termini. Jo voldria transmitir el que, des de luego, així en el Departament de Salut, tant en atenció primària com en l'hospital, no parem d'aquells huecos que tenim, que estan per omplir, algunes places que tenim i que estan per omplir, d'ofertar-ho a persones i d'entrevistar a persones, però com dic, és que hi ha molta oferta i hi ha mancança de professionals. De professionals. De tota manera, l'atenció, jo penso que està garantida, es prioritzen les atencions que són més urgents i el que sí que és possible que estiguin lentint-se, aquelles revisions de persones que estan un poc més estables. En tot cas, sempre està garantida l'atenció. Parlant d'aquesta qüestió, també un dels focus on molta gent centra les seues crítiques o el seu malestar és centres de salut com a lo millor és de cara de l'estiu, per exemple, la platja de Tavernes o la platja d'Oliva, que n'hi ha demanda per a que la gent vulga que estigui obert tot l'any. Sé que és una decisió de conselleria o el centre de salut del Grau de Gandia de 24 hores. És una qüestió que depèn de conselleria, però no sé des del Departament de Salut si
consideren que és viable poder tindre, per exemple, des de la platja, els turístics, tindre obert tot l'any? Bueno, jo voldria recalcar així que el que és l'atenció de les persones que viuen a la platja tot l'any o que estan desplaçades temporalment i tal, està garantida. I està garantida sempre en un centre sanitari que està relativament prop. Estàs posant els exemples de Tavernes o d'Oliva que tenen centres de salut que estan oberts les 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, a una distància que no és massa gran de la platja. Això per una part. Per l'altra part, ja abans de la pandèmia hi havia una atenció puntual a la setmana en aquests centres, però la pandèmia ens ha deixat algunes coses que anem a continuar, i és que, per exemple, pues, moltes atencions que es fan en aquests consultoris de platja és per repetir medicació. Actualment no és necessària una consulta presencial per a repetir medicació, perquè això es pot fer telefònicament, no fa falta replegar el full, sinó que les persones van en el seu CIP, siga de la comunitat que siguen, a la farmàcia, i la medicació es proporciona sense necessitat de passar per el centre de salut, i algunes coses, a més, es poden atendre telefònicament. No obstant això, doncs, en quant la situació ho permeta, doncs, igual intentarem obrir una atenció, però mínima a la setmana, en les platges més grans, doncs per a poder donar aquesta inquietud que n'hi ha en les persones. Però jo, de veritat, no sé si és oportú, estaguent un centre sanitari obert a una distància relativament pròxima, com dic, les 24 hores del dia, i podent moltes coses que eren les que bàsicament es feien en aquests consultoris resoldre's telefònicament. Respecte a lo del grau de 24 hores que comentes, pues, lo mateix, jo utilitzaria la paraula és oportú, és prudent, pues, bueno, el centre de salut del grau està a 6 minuts en cotxe del centre de salut de Corea, que és la referència, i a 8 minuts de l'hospital. Actualment, parlant d'eficiència, però ja no sols d'eficiència, els recursos sanitaris, quan estan concentrats, donen una atenció més òptima. Si tu tens més sanitaris concentrats en un únic lloc, tant si n'hi ha avisos a domicili com si n'hi ha emergències, és més eficient, tots estan més arropats, els professionals, els pacients, es pot donar una assistència inclús de més qualitat que si els recursos estan dispersos. I estem parlant de distàncies mínimes en este departament. Entonces, pues jo no sé si és oportú, francament pense que no. Pense que és molt més oportú que recursos estiguen centralitzats. Tinc en compte que una persona, a lo millor en el grau, un equip, perquè no és un metge, parlem d'un metge, un infermero, i com a mínim... Sí, no és una única persona la que està. En la recepció, per estar totes les nits i estar tots els dies de la setmana, necessites 5 equipos per atendre això. El grau té una atenció tots els dies de l'any, de 8 del matí a 9 de la nit. En la nit es poden atendre no massa consultes, són poquetes. I la persona que està allí, que estaria, diguem, atenent la nit, el dia següent ha de descansar. I potser deixa d'atendre 30 o 35 persones. Vull dir que aquest és el plantejament que ens hem de fer. És oportú que per atendre 2, 3, 4 atencions que poden haver després de les 10 de la nit, i que es poden atendre a 8 minuts de distància, deixem d'atendre el dia següent a 35 persones. N'hi ha que posar la balança i pensar en els pacients, Efectivament, no estem parlant de recursos econòmics que posen més diners, estem parlant també de persones. Hem parlat fa un moment de la falta de professionals que hi ha. Pues hem d'optimitzar... els recursos i concentrar-los. Entonces, jo penso que no és oportú dispersar. Pues, Xina, perquè la gent també li quede clar quins són els motius que deriven això. Parle de futur, ens centra en perspectives que se'ns presenta uns mesos i uns anys pròxims bons en quant a, almenys, a infraestructures sanitàries. Comencem per la més important, que va ser el nou centre sociosanitari de Roís de Corella. Què va suposar això per a la població? En què va a guanyar? Pues bueno, jo crec que va guanyar molt la població i també els professionals sanitaris, perquè és un centre gran, serà un centre modern, ampli, i treballar en un espai gran i ampli pues, sempre aporta més confort, no? Això per als professionals i per als usuaris, per suport.
Mira, un dels principals problemes que això del que té tenia la ciutat de Gandia, que té, és la concentració massiva en els centres d'atenció primària, que estaven el centre de salut de Corea, com sabeu, i sobretot el centre de salut de Beniapa. És precís desdoblar aquesta població per a que tots estiguen més ben atesos i més còmodes. Entonces, per una part, va guanyar la població que va tindre un nou centre d'atenció primària on hi haurà metge de família, pediatra, infermeria i altres serveis, com són planificació familiar, en fi, que van estar ubicats ahí. Per una altra part, com saps, no ho he comentat, però són tres edificis van, dos estan interconnectats, serà el centre d'atenció primària i el centre de salut mental. El centre de salut mental albergarà, excepte l'hospitalització, tot el que és la salut mental, tant l'hospital de dia com les consultes externes d'adults i de xiquets. En un entorn pues, un poc més amable, no tan hospitalari, més pròxim a la població i als pacients que necessiten utilitzar aquestes instal·lacions. I de pas, diguem que deixarà uns espais en l'hospital que podrem reaprofitar d'una altra manera, no? I després el tercer edifici és el centre de salut pública, que com sabeu està ací en Duque Carlos de Borja, ací propet. Pues és un centre que pues ja també necessita un recanvi, ha crescut el personal, tenen ahí unes infraestructures per a vacunes potents i el nou centre segur que va a proporcionar-les. Les noves infraestructures sempre són bones, sobretot perquè tant creix que necessiten dotar-se d'uns espais més amplis. També ens entre una altra etapa il·lusionant que comença és l'arribada pròxima del servei de radioteràpia a l'Hospital de Gandia, algo molt demandat i que la gent espera amb moltes ganes. Pues precisament aquestes setmanes hem començat ja les obres per a instal·lar el búnquer que requereix, perquè això requereix unes obres importants, una infraestructura important, i han començat ja aquestes obres per a poder instal·lar allí, com dius, pues, este servei de radioteràpia que farà que els pacients oncològics pues, que necessiten este servei, este tractament, no tinguin que desplaçar-se a València com està passant fins ara. Està en marxa ja i això serà, a no tardar molt, ho tindrem ja sí, en el departament. Té una bona notícia que esperen molts pacients oncològics. I una altra qüestió és l'entorn de l'hospital, el polígon de Sancho Llop, va impulsar-se com empreses del sector sociosanitari. En què podria beneficiar tot això a l'hospital o beneficiar-se les empreses que s'instal·len? Bueno, pues segur que va ser molt positiu. Empreses, reordenar aquest polígon només a nivell urbanístic segur que va vindre bé a l'hospital. Però que a més vinguin allí empreses del sector sanitari o sociosanitari, pues són recursos que van a sumar tant en el, jo suposo que en l'àmbit de la tecnologia, de les noves tecnologies, i també en l'àmbit sociosanitari, com diem, que moltes vegades quan hi ha pacients en l'hospital que ja no tenen criteris de continuar en l'hospital, però igual tenen pues, unes, en casa unes situacions que no fan còmodes este trasllat, no? de l'ingrés al domicili. Pues, si s'instal·laren empreses que tingueren en compte això, pues, vindria molt bé. Sabem que, bueno, pensem que segur que va ser molt positiu per a tota la població del departament. Pues notícies totes elles molt, molt positives que esperem en moltes ganes. Volia comentar, quan hem parlat de l'Espai Roig de Corella, fer un apunte que ja vindrà, però un poc per advertir-ho també a la població, que jo crec que va ser tot positiu, però va haver persones que, evidentment, anem a assignar este nou centre com a centre d'atenció primària, per tant, canviarà del centre que té de referència a este. Hi haurà una nova configuració del mapa sanitari de la ciutat de Gandia. Això va fer que algunes persones canvien de centre o inclús canvien de metge, de professional sanitari, de metge o d'infermer. Això inicialment pues, pot haver, no sé, alguna persona que s'enca, si té molt, que s'enca que perd algo, però bueno, a la llarga això és per a millorar i bueno, volia deixar-ho com a notícia. Sí. És una notícia positiva, va haver una nova configuració de mapa sanitari, però va haver moviment de persones que van a tindre un altre centre de referència actualment. Aquests canvis sempre són per a millorar això es fan, perquè creix molt i necessiten moltes infraestructures i tecnologia i adaptar-se un poc a... I després també volia recalcar, hem parlat un poc de l'hospital, dins de l'atenció primària, pues,
s'ha reforçat també la plantilla i anem a treballar un poc en la... Bueno, un poc no, un molt, on hem impulsat el que és la salut comunitària i des de, sobretot, en el protagonisme del personal d'infermeria, que és qui porta sobretot este tema, és la protagonista d'este tema, i a més, pues, en aquelles persones que necessiten una atenció domiciliària, pues, també insistir en detectar aquestes persones, tindre-les ben identificades, ben controlades i potenciar aquesta atenció domiciliària també. Pues en definitiva, també una millor atenció a tots aquests pacients que necessiten dels professionals sanitaris, que n'hi ha que posar molt en valor la tasca, sobre, ja no els mesos de pandèmia, sinó també intentar també que el futur no siga el pues, que comentàvem, tot una millor atenció i en aquests nous espais i nous serveis que va tindre el Departament de Salut. En aquest futur tan apassionant, Rosandre Gerendel, Departament de Salut de Gandia, només ens queda... donar-li l'enhorabona per aquesta arribada a la gerència i també pues, que es porten moltes coses bones en el futur. Pues molt bé, moltes gràcies. I sí, una etapa difícil però il·lusionant i bueno, pues ahí estem per fer les millores que estiguen en la nostra mà. Moltes gràcies per la seva visita. I a tots vostès els espero el pròxim programa amb més protagonistes.